Molt bona nit. Acabem de finalitzar el ple del mes de febrer de l'Ajuntament de Roquetes. Com sempre fem des de Movem, fem un resum dels punts més destacats que s'han portat al ple. Un primer punt que s'ha portat per part d'Esquerra ha presentat una moció de visibilització de les dones en endometriosi. Des de Movem han votat a favor i hem agraït que es portés aquest tema al ple per visibilitzar aquesta malaltia que afecta a moltes dones, les quals veuen com dintre de la societat són incompreses davant de la malaltia que tenen, ja que moltes vegades es veu camuflat com un dolor de regla, els quals de vegades tampoc són ni compresos ni acceptats, i en aquest cas l'endometriosi és molt més. Dones que s'han de veure en situacions de dolors, però sobretot en canvis en l'estat físic, però també en malalties que degeneren el seu sistema evolutiu, com podria ser el fet de tindre dolors a l'hora de tindre relacions sexuals o fins i tot l'impediment de poder tenir descendència. Com bé hem dit, creiem que avui era bo que l'Ajuntament de Roquetes tractés el tema per donar visibilitat i esperem, com deia la moció, que l'Ajuntament posi fil a l'agulla a conscienciar la societat del greu que pot ser aquesta malaltia de l'endometriosi. A continuació s'ha portat una altra moció, la qual es demanava donar suport a la candidatura de la Sardana a la llista representativa de patrimoni cultural immaterial de la humanitat de la UNESCO. Des de Movem hem donat suport i hem demanat, ja que a Terres de l'Ebre o en concret a Roquetes, no només la sardana sinó la jota, i en aquest cas la jota cantada és un símbol molt referent del nostre territori, que creiem que l'Ajuntament sempre hi ha de donar suport, ja que és un tret cultural de la nostra societat i que dintre de la joventut costa que li donéssim continuïtat i no hem de perdre els nostres valors. Per això hem demanat que l'Ajuntament faci esforços per a mantenir-ho, governi qui governi l'Ajuntament, donar-li suport tant a la jota, la jota cantada, com a la sardana que es demanava en aquesta moció. S'ha aprovat per tots els grups. A continuació s'ha portat l'adhesió al manifest en suport al nou Hospital de les Terres de l'Ebre, que presentava la plataforma per demanar un nou hospital a les Terres de l'Ebre i que ha sigut presentat finalment per tots els grups que composem aquest consistori. Des de Movem, clarament, hem estat sempre a favor de la construcció del nou hospital i dels tràmits que s'hagin de fer. Ja així ho vam fer a través del grup En Comú Podem en representació al Parlament amb el parlamentari Jordi Jordan de Movem Terres de l'Ebre, el qual va iniciar aquesta petició al Parlament de la Generalitat de Catalunya per demanar que la realitat que tenim al nostre territori, que necessitem un nou hospital. En aquest cas, per Roquetes ha de ser molt important el suport que donéssim en aquest manifest, ja que per ara se suposa que s'hauria de construir molt a la vora del nostre municipi, amb les afectacions positives que ens ha de portar. I com bé hem dit, creiem que és una necessitat, entre d'altres, que té el nostre territori. Com bé hem dit al ple, esperem que això no es quede en fum, que el govern de la Generalitat en prengui consciència i faci realitat les peticions del nostre territori, que ens sorprèn que des d'Esquerra actualment també es doni suport quan pel mes d'abril, quan des de Movem Terres de l'Ebre es traslladava aquesta petició al Parlament, Esquerra ho traslladava com a súmum del populisme, i això ens fa pensar que de cara a unes eleccions possiblement s'hagin posicionat de manera que ara és hora de dir que també volen un nou hospital. Esperem que no sigui així, que realment Esquerra Republicana, ja que té el govern de la Generalitat i les àrees de salut de la Generalitat, posi fil a l'agulla i faci realitat els tràmits per poder tenir aquest nou hospital tan demanat i que tan bé faria al nostre municipi. A l'hora de tancar el ple, des de Movem Roquetes, hem demanat que l'Ajuntament s'apropi a la zona del Galatxo per veure l'estat en què està la plaça o la zona on s'han d'anar a tirar les escombraries, on hi ha els contenedors de recollida, ja que està en molt mal estat, on el seu accés dificulta l'accés fins i tot en vehicles rodats.
I també hem demanat a l'alcalde per saber si hi havia algun informe fet, si s'havia demanat de fer, sobre el cas de les clavegueres en els col·lapses que es van donar pel cas de les toalletes. Per què hem demanat això? Ja que ha representat una obra molt important al municipi i que no és només en aquest municipi, sinó a la majoria de municipis on se veuen afectacions, creiem necessari que el nostre Ajuntament faci informes per poder saber l'estat i quines actuacions s'han fet per preveure quines s'han de fer, ja que és molt possible que en un futur puguem veure repetides aquestes problemàtiques al nostre municipi. Sabem que les clavegueres del nostre municipi són molt velles, que les connexions poden portar a dificultats i que creiem necessari que es pugui redactar l'estat actual de les clavegueres per saber com s'ha d'actuar i que no doni els problemes que ha donat als veïns afectats. Aquest ha sigut el resum del ple del mes de febrer. Ens veurem al proper ple del mes de març. Moltes gràcies i bona nit.